Truman ha rebut molts premis dels crítics, del públic, a diversos festivals, dels companys, de la professionals, però el Cesc Gay, el director, els actors, el Ricardo Darín, el Javier Cámara i a mi ens fa molta il·lusió rebre premis del públic, perquè les pel·lícules les fem perquè les vegin els espectadors, perquè les gaudeixin. I en aquest cas, Truman, gràcies al boca-orella del públic, als mitjans, als crítics, als companys i a la premsa, ha aconseguit tindre visibilitat tant aquí, en el nostre país, com internacionalment. Gràcies a tots els oients.